Ei, i us agraden els jocs de taula a vosaltres? Pero, ¿cuál? ¿El Monopoly, el Ri, los de toda la vida? Yo prefiero juegos cooperativos, rollo Giroquest. Sí, a mi la veritat és que ja no m'agraden gaire perquè és el sistema clàssic de tota la vida, no? L'individualisme, fomentar una mica el capital, l'elefant de poder, a mi em cansa ja una miqueta, no? No sé. Yo lo que no encuentro son sitios en Samboy para ir a jugar con los colegas o con la familia. Per això hem creat Freaky Games, un espai per jugar, per fer activitats per petits i grans. Freaky Games és un projecte de dinamització lúdica a partir de jocs de taula, alternatius i educatius. Volem promocionar un estil d'oci saludable i per a diferents col·lectius. Tenemos juegos donde cada jugador debe interpretar la carta o el dibujo que tiene, por lo que fomentamos la creatividad de cada persona. Otro juego donde no deben competir, porque si no cooperan o no colaboran, no conseguirían su objetivo. Y otro tipo de juegos donde es negociación y crear la aventura, excelentes para jugar en familia. En especial ens volem focalitzar en una gamma de jocs educatius i d'inclusió social, basats en unes corrents pedagògiques que tracten sobretot temes de creativitat, temes de col·laboració i d'autonomia personal. Són jocs que actualment ja estan per Europa, com per exemple per França i per Alemanya. Animeu-vos a provar alguns dels nostres jocs o activitats, sols o en família. Un ratito de risas y entretenimiento a low cost. Freaky Games et vol conèixer? Vols fer una partida? Escriu-nos i et direm on.